Les limitacions en la provisió de serveis provocada per la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de les Administracions Locals, aprovada pel Partit Popular, afecta àmpliament els municipis de menys de 20.000 habitants, com és el cas de Cardedeu. El desenvolupament de la llei pot provocar que serveis actualment de gestió municipal, com la recollida i el tractament de residus, l'abastament d'aigua potable, la neteja viària, la pavimentació de carrers, el tractament d'aigües i l'enllumenat públic, hagin ara de gestionar-se des d'algun ens supramunicipal. Per altra banda, la llei també estipula que només els ajuntaments amb els comptes sanejats i que paguin els proveïdors a 30 dies podran proveir serveis socials i d'atenció a les persones. Calamanda Vila considera que Cardedeu estarà en situació de poder fer front a aquestes condicions de cara al proper any. Hem fet un esforç d'ajustar les finances a les despeses que estem fent. Ens agradaria fer altres coses, però primer són els serveis bàsics pels ciutadans. Si les finances estan ajustades, nosaltres hem de poder prestar aquests serveis. A més, no se'ns escapa que és una llei que té 2-3 anys de recorregut per l'aplicació. Però, per exemple, el més important, que és el que ha sortit en els diaris, que deia els sous, això ho tenim ajustat nosaltres. El pagar 30 dies també. Vull dir que aquí el que hem de fer és continuar treballant perquè la nostra gent continuï mantenint els mateixos serveis. La política de retallades aplicada per l'equip de govern ha permès eixugar els deutes que, segons l'alcaldessa, van originar-se amb la construcció de la biblioteca.